Jornada d'esport inclusiu a la pista Pompeu Fabra de Cardedeu. L'Associació Amics d'en Biel ha organitzat un matí ple d'activitats per totes les escoles del municipi amb l'objectiu de donar a conèixer a nens i nenes com és el món de l'esport adaptat. Bàsquet en cadira de rodes, batec o tenis taula. Nens i nenes han pogut provar com és practicar un esport quan es té algun tipus de discapacitat. La jornada ha acabat amb la xerrada Posa una discapacitat a la teva vida, a càrrec de Marc Buixaderes, qui a base de sentit de l'humor i carisma ha aconseguit posar-se a la butxaca a les desenes d'assistents. Jo m'ho agafo com a feina feta, en part, perquè quan els nens s'interessen i tal, dius, bueno, doncs feina feta, el missatge els hi ha arribat, i ara els hi ha quedat algun dubte, no? Que és el millor que els hi pot passar, que els hi quedi algun dubte. Per mi aquestes jornades són una bendició gairebé, perquè facilita molt la feina i consciencia bé els nanos de tot el que han de veure i tot el que han de fer. L'Associació Amics d'en Biel va néixer l'any 2012 amb l'objectiu de millorar la qualitat de vida de persones, especialment infants, amb discapacitats físiques, intel·lectuals o sensorials. Si bé el projecte va néixer com una mobilització particular per poder finançar l'operació d'en Biel, nascut amb radiculopatia medular, ben aviat es va convertir en un projecte molt més gran que buscava ajudar a moltes altres persones en situacions similars. En Biel, un nen inquiet i amant de l'esport, es va convertir en un exemple de superació per molts dels seus companys. Home, en Biel va ser un exemple a l'escola a les Aigües. Jo me'n recordo el primer dia que el vaig veure al pati, per exemple, jugant, i ell allà va trencar molts models, vull dir, va ser en Biel qui va dir ei, jo puc fer el mateix que tothom, jo jugo al pati com tothom, jugant a futbol i tal, i va ser un exemple d'això, de sacrifici i de lluita i de tirar endavant i de trencar tots aquests tòpics i totes aquestes barreres que molts cops tenim i les pors aquestes que ens explicava ara en Marc fa un moment, de voler sobreprotegir molts cops a la gent amb discapacitat. Per tant, jo estic orgullosíssim, vull dir, hem anat seguint una miqueta la seva trajectòria i, bueno, a part que té una família espectacular al darrere, un recolzament brutal, és un exemple per mi i per moltíssima gent que l'ha tingut. 6 anys després d'aquells inicis, la inquietud d'en Biel no ha deixat de créixer. El jove cardedeuenc juga actualment a l'Unes Barça, el primer equip del club pel que fa al bàsquet en cadira de rodes. Jo vaig començar a entrenar a la Marbella amb el Marc Buixaderes des de petit, que era una petita escola d'iniciació. Llavors va passar els anys i em van cridar de l'escola del Barça i jo em vaig quedar sorprès perquè és el Barça, no? Tots volen anar al Barça i estic molt content d'anar al Barça. La jornada també ha comptat amb els campions del món paralítics Jordi Morales i Juanjo Méndez, la col·laboració especial de Cruyff Foundation i un taller de xocolata a càrrec de l'associació Hi Som.